Avui parlarem de la visualització. Has sentit a parlar de la visualització, però et sembla massa espiritual? Deixa'm dir-te que és una eina real, potent i transformadora. T'explico com utilitzar la visualització de forma pràctica i efectiva per assolir els teus objectius i apropar-te a la llibertat financera. És molt important visualitzar abans tot el que farem. En el meu cas personal, sempre he visualitzat tot el que m'ha passat a la meva vida. Des de la casa que visc, la casa turística que vaig construir, els negocis que he tingut. Inclús, quan era jove i volia ser camioner, era perquè m'havia visualitzat a mi amb un camió transportant petroli. I al final és el que va passar. Tu, cada dia, has de visualitzar la vida que vols viure. Des del meu punt de vista, crec que quan desitges molt una cosa i la visualitzes constantment, el teu subconscient comença a treballar cap a on tu vols anar. I pam! Es produeix la màgia. S'ha de ser un somiador i actuar. De res servirà començar aquest pla i no visualitzar-lo. I recorda, els diners amb seny et faran lliure.